El personal de la biblioteca Sebastià Juan Arbó de la Ràpita prepara un lot de llibres per enviar a domicili. L'usuari els demana via telefònica o per correu electrònic, s'emboliquen, es desinfecten i es preparen en caixes que després de 48 hores en quarantena es repartiran pel municipi. És el nou servei que ofereix l'Ajuntament per apropar la lectura a les persones més vulnerables, com la gent gran o els malalts crònics o aquells que han de guardar confinament. És important que en moments com ara, que en moments que hi ha molta gent que no pot sortir de casa, bé per les recomanacions que ens fan les autoritats superiors de reduir la mobilitat, però altres motius per l'obligatorietat d'estar a casa, bé perquè són persones de risc o bé perquè són persones que estan confinades degut a ser contactes positius o bé contactes directes de positius, mostrarem molta ciutadania que no només és que no pot sortir al carrer, sinó que no pot consumir cultura. Llavors, d'aquesta manera, el que volem fer és això, és apropar, en la mesura de les possibilitats, la cultura a tothom, especialment en aquelles persones que no poden vindre per elles mateixes a adquirir aquests exemplars. Es poden demanar tot tipus de documents, com pel·lícules, músiques, llibres i revistes, que han triomfat molt entre els usuaris d'una residència de gent gran. De moment, aquests ja han rebut la seva primera comanda de la biblioteca.